Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Quatre verbs d'amors ajuden a millorar. Quatre verbs d'amors ajuden a millorar. Ajuden a millorar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Quatre verbs que ens ajuden a millorar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Quatre verbs que ens ajuden a millorar. Hola, mamà. Hola, Biel, que estàs de content? Que cantes? Estic cantant la cançó que m'ha pres avui de matí a la visita que he fet en el Parc de Tecnologies Ambientals. No l'havia sentida mai? No fa falta que l'aprenguis, però sí que l'apliquis. Què vols dir, fill? Bé, ja m'ho contaràs. Ara hem d'anar a comprar. Biel, vols pomes per demà dur-te'n a l'escola? Sí, però de queixes no. Però si són de ses que a tu t'agraden. Sí, les pomes m'agraden, però no és aquest el problema. És millor si les compram a granel. Recorda't la cançó que te cantava fa un moment? Ai, no massa, com era? Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Ah, sí, tens raó. I doncs bé, el primer més important que hem de fer amb els residus és reduir-los. Si comprem les pomes amb envoltori, ja tenim residus, la palangana i el plàstic. En canvi, si les comprem a granel, no tenim aquests residus, i la qualitat de la fruita és la mateixa. Ben mirat, sí que tens raó. Saps què? Mos hi durem d'aquestes. Veus, Biel, jo també sé reduir. Si en lloc de posar els productes que hem comprat en bosses de plàstic els fic en el carro de la compra, ja d'entrada no tenim residus. O sigui, que no tot ho faig tan malament. Sí, mamà, hi ha coses que fas bé, però no tan bé com jo. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar. I ara què passa, Biel? No res, mamà. Simplement que hem d'aplicar el verb reutilitzar. Ah, sí? Com? Explica-m'ho. I de molt fàcil. De veres? Veus aquest pot de vidre que tens per tirar? I de no el tiris. El que pots fer és ficar-hi la confitura de mel i cotó com ho vares fer l'altre dia. Ah, sí? Bona idea. I veus aquestes olives trencades com ho va fer l'altre dia a la predina? I també les pots ficar dins aquest pot de vidre que tens per tirar. Així reconvertim un residu en un recurs. I encara te'n diré més. Veus aquesta llauna buida? Demà me l'enduré a l'escola per fer-ne un llapisser. Tots els meus companys en tenen un, i jo no vull ser l'excepció. Ben fet. Hola, família! Hola. Com va, Biel? Com ha anat el dia? Bé, molt bé, papà. Ah, sí? En l'escola hem anat en el Parc de Tecnologies Ambientals i hem après moltes coses. Com que, per exemple? Com, per exemple, aquesta cançó. Reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar. Quatre verbs que ens ajuden a millorar. Vaja, no sabia que cantasses tan bé. Sí, sé cantar, i el que és més important, sé tractar correctament els residus. Vale, doncs, començarem a sopar. Quina bona pinta que fa. Papà, mamà, sabeu que a partir de les restes de lletuga que han quedat podem fer que en neixi una altra de nova? Què dius, ara? Sí, vos ho explic. És gràcies a un nutrient que es diu compost i que s'obté tratant la matèria orgànica, com podria ser les restes de la lletuga, les peladures de les patates o bé les closques d'ou. O sigui, que si separem la matèria orgànica de la resta de residus, podem obtenir un bon compost que podem emprar per sembrar noves llavors i aconseguir noves tomàtiques o noves lletugues. És a dir, que tenim el compost com un dels beneficis de la tercera R, la de reciclar. Mamà, vens a tirar els fens i així t'ensenyo més coses sobre el reciclatge. Molt bé, vinga.
Ara te volia parlar de reciclar. Per poder-ho fer, hem de tirar cada residu en el contenidor que li correspon. El vidre en el verd. I el paper i el cartó en el blau. Saps una cosa? Digues. A l'escola cada dia anant guardant el paper que ja no mos serveix i en acabar les classes un responsable el du a tirar en el contenidor blau. Ahir li va tocar en Pau i demà me toca jo. Mira que bé, Biel. Però tots aquests residus també el podrien reciclar a ca nostra, no és vera? Sí? Ara li direm a ton pare que sàpiga que a ca nostra han de separar residus. Molt bé, mamà, veig que ja m'ho vaig seguint. Així, entre la selecció prèvia de ca nostra i la que consisteix en tirar cada residu en el contenidor que li correspon, fa impossible que aquests residus arribin ja seleccionats al parc i fent que sigui més senzill el seu tractament. És a dir, contribuïm a fer que un producte que a nosaltres ja no ens serveix sigui útil una vegada reciclat. I com és aquest parc? Buf, el parc és una passada. Té moltes plantes de tractament i totes modernes. Et se'n veia de tota Europa. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. 4 verbs t'amors ajuden a millorar. 4 verbs t'amors ajuden a millorar. Ens ajuden a millorar. Reduir, reutilitzar, reciclar, recuperar. D'acord, fill, però no cantis més que molestarem en els veïnats. A més, és tard i has de dormir per recuperar energies per demà. Sí, però abans te volia parlar d'això de recuperar i de l'energia. Digues. Mira, ja has vist que hem reduït comprant les pomes de granel i ficant-los dins el carro, que hem reutilitzat amb el pot de vidre i els envasos de llauna, i que hem reciclat seleccionant els fens i tirant-los en el contenidor adequat. Ara mos toca la quarta R, la de recuperar. T'ho conto en un minut. Recuperar vol dir que tots aquells residus que no hem pogut ni reduir, ni reciclar, ni reutilitzar, se duen a incinerar, a cremar. A cremar, dius? Jo me pensava que anaven a l'abocador. Això passava ja fa un temps, però és que usaven males olors i es perjudicava el paisatge. Des de fa ja uns anys, aquests residus que sobren se duen a cremar son reus. I que en surt? Energia elèctrica. Sabies que per cada bossa de fens s'obté energia elèctrica per mantindre-se les bombilles de 20 watts durant 8 hores? I això és recuperar. Veig que has après moltíssimes coses. I tant, avui he après que a Mallorca tenim el parc de tecnologies ambientals més modern i guapo d'Europa, però que totes les màquines que hi ha no serveixen de res si tots els ciutadans, petits i grans, no aprenem a seleccionar i a separar residus a ca nostra. Sí, ja t'entenc. Vols dir que en la lluita contra els residus, que guanyarem, tots hi hem de jugar. Això, mama, jugar a aplicar les 4 R's. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. 4 verbs que ens ajuden a millorar. Reduir, Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. Reduir, reutilitzar, reciclar i recuperar. 4 verbs t'amors ajuden a millorar. 4 verbs t'amors ajuden a millorar. Ens ajuden a millorar.